La plaça de Sant Corneli ha estat l'espai on Cardedeu acull ha celebrat la primera jornada en suport a les refugiades. La iniciativa sorgeix a partir de la preocupació d'un col·lectiu de joves del poble per la crisi que a dia d'avui s'està vivint a l'Orient Mitjà i els interessos econòmics i polítics que hi ha darrere. L'associació va veure la necessitat de compartir aquesta preocupació amb la resta de cardedeuencs perquè tots aquells que ho desitgin es puguin sumar a la causa. Cardedeu acull defineix les tasques d'informació i conscienciació de la població com a prioritàries. Amb aquesta finalitat organitzen activitats com el recent Contacontes, que ha tingut lloc a la Festa de les Escoles, orientat als més petits, i la xerrada, que ha tingut lloc a la mateixa plaça Sant Corneli, a càrrec d'Arnau Carné, membre d'Ítaca. Però més enllà de donar visibilitat al conflicte, l'associació també treballa amb la motivació de recaudar diners necessaris per al manteniment dels camps i de les refugiades que s'hi troben visquent. Sorgeix la idea de fer unes jornades en suport a les refugiades que vagin més enllà de la pròpia formació i que es puguin recollir diners, sobretot perquè és el que més necessiten, pels camps de refugiades a les fronteres entre Grècia i Macedònia, i bueno, a tot Grècia, de fet. El proper pas és el desplaçament de tres dels membres de l'associació a un dels camps situats a la frontera entre Grècia i Idomeni, tot i que encara la situació és incerta degut al recent desallotjament del camp d'Idomeni. Volem que transcendeixi com aquest projecte al poble, no? I que no només estiguem nosaltres en dues setmanes d'ajudar allà, sinó que també puguem portar coses d'aquí. No? Per això fem aquesta recollida de diners, explicarem bé el projecte, amb el qual la gent sàpiga on està invertint. I a part també farem a l'esplai, farem activitats amb els infants perquè puguin fer com alguna manera de connexió allà, que puguin fer-hi dibuixos o cartes als infants que estan allà, com perquè vegin que tenen suport més enllà d'unes fronteres que els impedeixen complir. No és ni tan sols un somni, sinó una vida. El cantautor cardedeuenc Roger Canals ha volgut ser partícip i ha amenitzat la jornada amb algunes cançons del seu repertori, entre elles una adaptació del poema Los Nadies d'Eduardo Galeano. Se elevan sino solo brazos que no tienen nombre sino un mero número. Els beneficis que l'associació ha obtingut de la jornada han sigut el resultat de la venda de xocolata desfeta, reposteria i tiquets per un sopar popular que posava el punt i final a la jornada. Aquesta cançó que us tocaré ara va néixer amb un viatge.